Per fixar la seva posició té la paraula en primer lloc l'il·lustre senyor Joan Laporta. Moltes gràcies, molt honorable presidenta. Totes les mesures exposades o expressades en aquesta moció de suport als emprenedors i als autònoms em semblen, il·lustre diputat senyor Rodríguez, em semblen molt raonables. Especialment aquest matí també he fet referència en una de les meves intervencions a quelcom que té referència al punt G de la moció o de l'esmena transaccionada, referent al pagament a les microempreses. En aquest aspecte estic absolutament d'acord que les administracions a les microempreses facin el pagament dins dels 30, amb un termini màxim de 30 dies. En el punt I de l'esmena transaccionada, bé, estic absolutament d'acord amb la capitalització de l'atur, però a l'avançament per part de la Generalitat penso que davant de la situació de dèficit que patim això podria no ser bo per la Generalitat, pel govern del país, i en aquest sentit sí que penso que el dia que tinguem un estat i tinguem competències i disposem plenament dels nostres recursos fiscals i disposem de les competències en matèria laboral, aleshores procedirem a l'avançament de l'import aquest, però en qualsevol cas penso que això no és una de les parts de l'esmena transaccionada que no trobo bé, però en general, ja l'he dit, no en general sinó concretament, amb tota la moció i l'esmena transaccional trobo que són mesures a les que he de donar suport i els hi dono suport. Moltes gràcies.